És un honor per nosaltres que la Clara Ponsatí hagi acceptat tancar la llista de Barcelona és capital primàries a les municipals de Barcelona. El dia 29 de novembre del 2017, tot just havent marxat a l'exili, la Clara i jo vam tenir una conversa per Skype. És potser l'única vegada que ens hem discutit seriosament. Jo vaig dir, hem de fer una política en la que mai més hi hagi una altra Clara Ponsatí. És a dir, algú que de bona fe intenta fer la independència de Catalunya i ha d'acabar marxant a l'exili contra la seva voluntat. I ell em va dir, al contrari, Jordi, necessitem una política on hi hagi més Clares Ponsatí. Has de fer un pas endavant. Setmanes després, li vaig explicar que tenia una idea i que aquesta idea es deia primàries. Unes primàries obertes de tot el sobiranisme per renovar la nostra política, per buscar nous lideratges i per guanyar les municipals de Barcelona. Em va ajudar a pensar-la, ens va fer polir les coses que no eren correctes. Sempre que ens hem equivocat, ens ho ha dit a la cara. Per nosaltres la Clara representa el millor de la nostra política. Representa la gent que mira de dir a la màxima veritat disponible a la cara, sense edulcorar-la, sense faltar al respecte. La Clara representa el millor de l'esperit del 1 d'octubre. Una persona que va entrar al Departament d'Ensenyament a l'estiu del 17 i que va ser responsable, gairebé única, d'obrir els col·legis electorals, en particular a Barcelona, on l'alcaldessa de Barcelona va fer omissió de les seves responsabilitats i va ser la Clara i el Departament d'Ensenyament, juntament amb la gent, qui va aconseguir que s'obrissin aquell dia els col·legis. La Clara també representa l'exili dels polítics catalans que són a les nacions, a les ciutats, que representen també l'univers al qual Barcelona pertany. Escòcia, el Regne Unit, el món anglosaxó, Bèlgica, Suïssa. Aquests països són democràcies, són països comercials, són països que creuen en el talent i que creuen en la intel·ligència. La Clara també és la nostra connexió amb aquest tros de món. I la Clara és també l'ambició a no renunciar. Quan diem que en aquestes eleccions Barcelona s'hi juga els propers 30 anys, no volem dir la Barcelona que hi haurà d'aquí 30 anys. Volem dir cadascun dels 30 anys que venen a continuació. Si aquesta serà una ciutat sotmesa, si aquesta serà una ciutat que obligarà els seus ciutadans a mirar l'exili per buscar la veritat, o serà una ciutat que podrà obrir les seves portes a un món més obert i als seus exiliats, per tal que la veritat sigui la guia de la seva política. És per nosaltres un honor que Clara Ponsatí tanqui aquesta llista. Moltes gràcies.